2322/9, relativa als grans hotelers que formen el diputat senyor Carlos Saura i León del grup parlamentari Podem i Llebrea. Senyor Saura, té vostra paraula. Moltes gràcies, senyor president. Bon dia a tothom. Senyora consellera, al principi de legislatura vàrem dir que no volíem que les plomes dels hotelers escrivissin mai més la nostra història i les nostres lleis. Vull plantejar la meva darrera pregunta dient el que voldria que me respongués. I m'agradaria que me respongués que els hotelers, els grans hotelers, han estat uns privilegiats durant tota la història de les Illes Balears, però que s'està intentant que deixin de ser-ho. Està vostè d'acord amb aquesta afirmació, senyora consellera? Gràcies. Senyor Saura, doncs té la paraula la senyora vicepresidenta Bel Busquets. Moltes gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Saura, per fer-me aquesta pregunta i tenir l'oportunitat de contestar-li que estem junts en aquest vaixell que és el dels acords pel canvi, allà on a principi de legislatura signàrem tota una sèrie d'acords en què la política la faríem a tenir servei de la ciutadania. Ni el conseller Barceló ni la consellera Busquets en cap moment han dictat les polítiques turístiques responent en els dictats exteriors de qualsevol associació, lobby, el que fos, de l'exterior. Ja ho sabem, no som en política perquè volem una porta giratòria, som en política per servir a la ciutadania i això ens sembla tant en aquest govern com a vostès. Gràcies, senyora vicepresidenta. Senyora Saura, té vostè la paraula. Moltes gràcies, senyor president. Estem junts en la lluita del que vostè ha dit i crec que s'ha avançat, però hi ha una pregunta del Partit Popular que xerra dels interessos generals quan ells sempre han defensat els interessos dels grans hotelers. Li diré per què creiem des del nostre grup parlamentari que els grans hotelers són encara uns privilegiats. Pensem que el nombre d'inspector turístic no és suficient i que, de fet, hem lluitat cada pressupost per tal que augmentés aquest nombre. Creiem que fa falta més control per les places il·legals. Per una altra banda, tenim grans hotelers a la llista Forbes, el senyor Miguel Fluxà, que té una fortuna de 3.700 milions d'euros. Aquesta fortuna descansa sobre l'espatlla de milers de treballadors d'aquesta comunitat autònoma. Aquesta legislatura s'han utilitzat més de 20 milions d'euros a subvencionar el negoci als grans hotelers i mentre que els hotelers se queixaven que hi havia l'impost turístic, el rendiment per habitació disponible augmentava un 23% entre 2015 i 2018. Estem contents que el sou dels treballadors d'aquesta comunitat autònoma pugi un 17% en 4 anys, però això només són pessigolles pels grans hotelers i hem de ser realistes i no hem de ser conformistes des dels acords pel canvi. Després, en darrer lloc, hi ha construccions que destrueixin el territori com l'hotel Zafiro Palace d'Andratx, que són 600 places en 4 hectàrees de bosc i pensam que se podria haver fet qualque cosa en aquest sentit. Conclusió. Creiem que queda molt per fer perquè els grans hotelers no siguin uns privilegiats en aquesta comunitat autònoma, perquè siguin exactament igual que la resta d'empresaris i la resta de la ciutadania, que ha de complir les lleis i que ha de complir també amb el que nosaltres diem, que és defensar l'interès general. Pensem que els acords pel canvi mai poden ser conformistes i al manco nosaltres no ho volem ser. Per tant, hem de seguir defensant els interessos generals i me despedeix, senyora vicepresidenta. Moltes gràcies per tot. Gràcies, senyora Saura. Senyora vicepresidenta, té vostè la paraula. Gràcies, senyor president. Senyor Saura, com bé sap, aquest govern el que ha fet és una política en el servei del bé comú. I ho sap. Ho sap que hem fet que la normativa turística no saboti les normatives urbanístiques en mans dels ajuntaments. Per tant, han posat les bases per al decreixement turístic. Hi ha hagut inspeccions clares amb un pla d'inspecció que han multat per valor de 600.000 euros la sobreocupació. Hem posat en marxa i estem gestionant com mai un impost de turisme sostenible que recapta una petita quantitat per després millorar la vida de les persones i també tenir cura i protecció del nostre medi ambient. Hem posat preu a les places turístiques, han llevat qualsevol excepció, qualsevol plaça turística que ara se doni d'alta ha de ser pagada.
hem regulat el lloguer vacacional i, a més, és cert que els nostres treballadors i treballadores han pogut gaudir d'aquest allargament de temporada que han treballat entre tots i totes, han pogut diversificar el producte turístic i per això tenen millors contractes de feina. En el final ha estat un treball per molts, no per uns pocs. Cap tipus d'associació, cap tipus de lobby ha entrat a la conselleria a dir allò que han de fer. Aquí hi ha hagut unes polítiques marcades basades en els acords pel canvi. I com a darrera pregunta també aprofito per acomiadar-me de vostè. Moltes gràcies, ha estat un plaer.